Avui em dirigeixo a la comarca del Bages, tot just ultrapassant la comarca veïna de l'Anoia. Més enllà de l'aeròdrom d'Òdena. L'ermita de Sant Miquel em dóna l'entrada a Òdena i entomo la carretera de Manresa, que diuen que té tants revolts com dies té l'any. Passat el Bosc Gran, arribo al poblet de Maians, que amb una setantena escassa d'habitants i a 500 i escaig metres d'alçada pertany a Castellfollit del Boix. Situat al peu del Coll de Gossem, nasqué essent un petit hostal entre Igualada i Manresa. La seva església parroquial del segle XVIII substitueix la primitiva església romànica de Sant Andreu. El seu castell ja surt anomenat l'any 967 i va pertànyer al monestir de Sant Benet de Bages. I si voleu quedar com uns senyors, al restaurant de la Masia de Cal Frare quedareu per treure-us el barret. Passo per l'aeròdrom d'Òdena, vaig més enllà del Bosc Gran, arribo a Maians i al nord-est de Maians hi trobem el llac dels Calarets de Bruixa. Al cap de poca estona agafo una pista que s'enfila bosc endins. El terreny i la pista cada cop són més trencats i pedregosos i opto per deixar la moto a un punt i seguir caminant. No sé si us sentireu, però el cant acompanyant de les cigarres testimonien la calor del dia. Bé, al cap de no res ja hi he arribat. Tanmateix encara hi ha aigua, cosa que pensava que no n'hi trobaria degut a la sequera d'aquest temps que estem patint. Tornant cap a casa, no podem passar per alt el poble del Bruc i el seu principal monument, el timbaler del Bruc. Aquell noiet del poble que l'any 1808, a la guerra del francès, veient el seu poble derrotat
i l'exèrcit anihilat, recollir el timbal del timbaler mort i començar a repicar amb totes les seves forces. I els seus repics ressonaren per la muntanya com si de 1000 timbals es tractessin. L'exèrcit francès, pensant-se atacat per una gran quantitat de tropes, fugí esparverat i així fou com el petit timbaler salvà el seu poble de la derrota amb aquest exèrcit tan poderós que els estava atacant.